Hola, adolescents, com anem? Doncs mira, soc a Barcelona, ara mateix aquí al The P-Line del Clot, que ja sabeu, si no ho sabeu us ho explico ara, no patiu, que són els millors centres de bellesa unisex especialistes en imatge personal. I per què som aquí als adolescents.cat? Doncs perquè vam fer un sorteig fa uns dies d'un canvi de look integral. És a dir, ara veureu que arriba una noia, que de fet l'estic esperant, que es diu Marta, que va guanyar el concurs, no? Arribarà d'una manera i sortirà, en principi, i us ho puc assegurar, molt més guapa, O sigui, ja veureu. A veure si arriba la Marta, la coneixem així de natural i després la veurem quan surt de The P-Line amb el canvi de look. Oi-te-la, ja ve. D'on ets, Marta? De Barcelona. I res, vull dir, vas decidir participar al concurs perquè creus que necessites un canvi d'imatge o si més no, passar un moment per The P-Line a veure quin resultat? Per un canvi de look. I què t'agradaria fer-te? Pues les ungles, unes metges i ja està. Deixem que la Marta entri. Mira, t'obre la porta jo. Ves cap a dins. Digues qui ets. I ja veureu com surt el antes i el després. Hola, vinc per al concurs d'adolescents.cat del canvi de look. Els professionals t'estan esperant, et faran unes metges, t'esmaltaran les ungles, et faran el maquillatge molt natural i a veure si t'agrada. Benvinguda. Mira, com ella vol un canvi però el vol natural, li estic fent unes metges, uns reflexes molt finets de color mel. Així es veurà un toc de llum, però no es veurà molt diferent. Una hidratación para las manos y las cutículas. Luego retiraremos las cutículas porque las tiene bastante anchitas y luego las pintaremos. Aplicando una mascarilla purificante que es de carbón y azúcar, lo que hará es obstruir un pelín los poros que tienen la zona truco. Així hem conegut la Marta aquest matí quan ha arribat al centre de P-Line del Clot i així ha sortit després que li fessin el canvi de look. Bravo per The P-Line, els millors centres de bellesa unisex, especialistes en imatge personal. Ui, m'encanta el canvi que m'ha fet The P-Line.